Crec que l'alemany com a tal implica molt més que només una llengua, és una cultura, que no som coneixedors nosaltres, estem aquí al sud d'Europa i molts alumnes no coneixen. Doncs per iniciativa pròpia, la veritat, vaig estar pensant-ho feia temps ja i vaig fer la proposta. Es va fer uns anys anteriors, però no va tirar endavant. I l'any passat, doncs, refrescat, el vaig tornar a presentar i llavors és quan es va aprovar. Aconsegueixin les competències bàsiques en saber-se comunicar, entendre aquest idioma, que és molt complexa. I després, més endavant, si es pot, també doncs, certificar-los alguna cosa a nivell de fer-los fer alguna prova externa que els certifiqui aquest nivell que tenen ells. Doncs la veritat és que sóc d'origen alemany, vaig créixer a Alemanya, vaig fer tota la meva escolarització allà, el meu pare era alemany. Doncs jo crec que ha estat com una sorpresa per ells i s'han animat molt positivament, que és molt poc habitual. Jo crec que no hi ha cap altra escola que ofereixi ara mateix. Els hi va atraure, la veritat. Doncs ara, de moment, estem en batxillerat, estem fent primer i la meva perspectiva de futur a curt plaç, doncs, de cara a l'any que ve, poder seguir-la, poder mantenir i fidelitzar els alumnes que tinc, que es quedin, que segueixin la matèria de cara a l'any que ve i que l'acabin, que facin un cicle, no?, de 2 anys. És un projecte que ha sortit al centre aquest any perquè volem fomentar la lectura a tota l'escola i volem que millori la comprensió lectora dels nostres alumnes. La direcció ha volgut que el nou pla lector doncs, reflecteixi el que es fa realment sobre la lectura a l'escola i que a partir d'aquí es pugui discutir amb els diferents claustres i es puguin proposar, hi hagi noves iniciatives i es pugui renovar. Els alumnes són els principals destinataris del pla lector, però sí que volem que els grans ens facin de padrins lectors amb els alumnes més petits, especialment amb els nens que tinguin moltes dificultats. Voldrien també potenciar la lectura entre iguals, és a dir, que un alumne doncs, que tingui més cultura pugui ajudar un altre que tingui més dificultats. A l'escola ja funciona educació infantil el conte-contes, que el nen, amb l'ajuda de la seva família, es prepara una història i que pot ser doncs, també amb el suport de titelles o amb imatges. A mi particularment em fa molta gràcia treballar amb altra gent d'altres etapes que no havia treballat mai, que ens saludem per l'escola, però que no havíem treballat mai junt. I m'agrada molt perquè ens han fet, ens paren, ens fan moltes suggerències, ens fan moltes aportacions molt interessants, o sigui que tant la Neus Bessolà, la Marina Berruezo, que és la bibliotecària, com jo, estem molt motivades i estem molt contentes amb aquest projecte, que esperem la col·laboració de tots. La lectura silenciosa. De fet, podríem proposar que dintre de l'horari hi hagués un moment de lectura silenciosa i que la poguessin fer els alumnes del centre sempre a la mateixa hora. Si els nens veuen llegir amb els seus pares, veuen llibres a casa seva, potser a l'adolescència deixaran de llegir, però després hi tornen. Per tant, el model lector és molt important i voldríem portar algú que pogués conscienciar els pares d'aquesta importància. Els nens que llegeixin i ja està. És que està dins el bo, eh? Que ensenyar les estratègies de lectura és un contingut també, no s'han de donar per sabudes. Hi ha molt diferents tipus de textos i llegim de manera molt diferent segons la intenció que tenim. Si és estudiar, si és només informar-nos, si estem llegint un titular, hi ha moltes maneres de llegir. I als alumnes els hi hem de proposar tot aquest ventall de lectures diferents, doncs dir-los estratègies doncs, per com afrontar-les i que de tots els textos en puguin treure profit. Tot això és important, però perquè ho facin ells, els hi hem d'ensenyar nosaltres. I els hi hem d'ensenyar no només a l'hora de llengua, sinó a l'hora de matemàtiques, a l'hora de dibuix quan llegeixen un plànol, per exemple, doncs ens hem d'implicar tots aquí. Les STEAM són l'acrònim en anglès de Ciències, Tecnologia, Enginyeria, Art i Matemàtiques. És un enfocament educatiu pel qual aquestes àrees es converteixen en la base de la investigació i el pensament crític dels alumnes.
La robòtica educativa és una eina, d'acord, per portar a terme aquesta metodologia d'aprenentatge i així doncs, desenvolupin la creativitat i a més, doncs, el pensament computacional que tant els hi servirà en el dia de demà. La importància que tenen les STEAMs és perquè un dels objectius és no només fomentar una mica les vocacions científiques i tecnològiques, sinó perquè, a més, els nostres alumnes en el dia de demà es dedicaran a feines que a dia d'avui encara no s'han creat, utilitzant eines tecnològiques que encara no s'han inventat i que, a més, es trobaran davant d'uns reptes que a dia d'avui tampoc no s'han ni plantejat. El que és més important és que els nens tinguin pensament crític, que sàpiguen resoldre dubtes, que sàpiguen afrontar-se a certes dificultats i buscar de manera creativa i amb equip i utilitzant tots els aprenentatges que es puguin, d'acord, per resoldre aquests problemes. Sí? Molt bé, aquest any hem començat des de P3 fins a quart d'ESO. Els professors implicats són el Xavi Companys, l'Ivan González, de primària, i jo mateixa. Bé, a mi em sembla que és important perquè els alumnes, d'una manera motivadora, d'una manera que entren dins del joc, doncs són capaços d'aprendre moltes coses, d'aprendre robòtica i aplicar-ho a un tema actual. Els més petits utilitzen uns petits robots, que són unes abelles, que es poden programar i, per tant, els nens han de donar ordres seqüencials en aquests robots perquè facin l'objectiu que ells persegueixen. Sí? També juguen amb estructures, amb peces Lego. Els que són una mica més grans utilitzen Lego Widoo, no? Per exemple, doncs, un cotxe doncs, avanci en una direcció concret i pari i van afegint dificultats en els reptes que els hi proposa el professor. Bé, aquest any a nivell d'escola doncs, tenim dos grups que estan treballant, un a nivell d'Andorra i un altre a nivell d'Andorra, i després participarà a nivell espanyol. I estem en una fase de formació i ja començant a preparar i enfocar doncs, el tema, el repte d'aquest any, que és Replay, que va sobre tot el tema del joc, del moviment, de l'esport, com la ciència i la tecnologia pot incidir en tot aquest món.